Jo em dic aprendre. Acompanyar. Confiança. Futur. Esperança. Excel·lència. Ensenyar. Progrés. Jugar. Investigar. Solidaritat. Créixer. Feina. Compromís. Il·lusió. De tot això, nosaltres en diem La Caixa. La Caixa és la primera fundació privada del país i una de les més importants del món. I inverteix en atenció social, divulgació cultural, educació i recerca. I continuarem fidels a aquest compromís. Avui, demà, sempre. La Caixa és una fundació. La fundació és La Caixa.